Els fets varen ocórrer devers les 10 del vespre quan el jove de 14 anys es disposava a travessar per aquest pas de peatons en sentit a la catedral. Caminava acompanyat pel seu car quan va ser embestit per un cotxe que circulava en sentit cap al Portitxol. Una de les hipòtesis amb les quals es fa feina és que el jove hauria travessat amb el semàfor en vermell. Tot d'una, un equip d'emergències es va desplaçar al lloc del sinistre i varen intubar la víctima abans de ser traslladat a l'Hospital de Som Espases. El seu car va morir a l'acte. Aquest és el punt on va ser embestit el jove per un cotxe que circulava en direcció al Portitxol. En el moment del sinistre duia els auriculars posats. Avui de matí encara eren visibles les senyes de l'accident. És una zona molt transitada i on molta gent va fer esport o caminar. Nosotros no cruzamos por aquí, ¿eh? Y además hay un semáforo. Que no escucho, ¿no? Va con la música alta, andando, te distrae. Te distrae totalmente. Yo lo probé y nunca más. Para cruzar esa tienes que mirar primero que esté verde y segundo que no vengan coches. El jove continua ingressat en estat crític a la unitat de cures intensives de Son Espases. Ara la policia local de Palma fa feina per aclarir les circumstàncies exactes que provocaren el sinistre.